Inscriure's. Preparar-se amb l'equipació del tastador. Començar la ruta. I tastar. És el Tastatapes, un concurs organitzat per l'Associació de Botiguers del Besòs, on els tastadors poden escollir la millor tapa entre els bars i restaurants del barri del Besòs Maresme que hi participen. L'objectiu és promoure el comerç de proximitat i situar el barri en el mapa barceloní. Doncs el Tastatapes ja fa 8 anys que s'està realitzant, realment amb èxit, perquè cada vegada hi ha més tastadors que fan el Tastatapes, anem creixent mica en mica, tampoc és una activitat que vol morir d'èxit, preferim treballar poquet a poquet cada any, però sí que és cert que cada vegada hi ha més tastadors, tant del barri del Besòs Maresme com de la resta de Barcelona i fins i tot de fora de Barcelona, que s'apropen al dia del Tastatapes a fer el recorregut. Una voluntat també de dir, escolta'm, no només hem d'agafar la Diagonal, sinó que també hem d'agafar la Rambla Prim, i que existeixen doncs altres vies de connexió molt ben comunicades, per cert, doncs que en aquest sentit permeten aquesta mobilitat i ens han de permetre també aprofundir, com dius tu mateixa, en aquest coneixement del que és el territori. Aquest any participen al Tastatapes 10 locals de restauració que busquen oferir la millor tapa amb propostes ben variades. De moment la primera era pebrot amb xoriço, estava bé. La segona era roast beef, que estava molt bona, i aquesta també està molt bé. De moment aquesta és la millor. Aquesta jo crec que és la millor, que és una mena d'una enxilada. Una enxilada, el més elaborat que hem tastat. Quants sets has tastat? 1, 2, 3, 4, 5. 5 i me'n queden 5 més. Això sí, un altre dels resultats de la iniciativa és la participació i implicació dels veïns i veïnes. Està bé, no? És una manera de, m'imagino, de promocionar els bars del barri. Bueno, és una iniciativa divertida. Penso que està bé. És una manera de fer barri entre tots nosaltres. És un moment que ens unim, no?, entre tots, i està molt bé. Pel que fa als locals, la jornada resulta una de les més atrafegades. Va bien, ya lo ve. Está... Pues no sé, no dan ni abasto, porque tengo 1, 2, 3, 4, 5. 5 o 6 trabajadores y no dan ni, vamos, ¿sabes? Ya llevo 300, ¿eh? He hecho 700 huevos. Bueno, como una boda, nena. Un cop feta la ruta, toca valorar i votar. I al vespre, al ritme de la música, tastadors i restauradors coneixeran el resultat del concurs.